El 91% dels habitants de la comarca d'Osona viuen en municipis on es farà el referèndum, per tant, una majoria aclaparadora, i que tenim la responsabilitat de tirar endavant un procés d'aquesta mena, tenint tots els atacs i desqualificacions per part de l'Estat, per part de la Generalitat de Catalunya i per part dels ajuntaments que estan en mans del Partit Socialista, que la seva direcció nacional actua d'aquesta manera, entre ells va haver una visita la setmana passada, fa 15 dies, a efectes de, en fi, no s'hauria de preguntar a ells a què van anar el senyor Rangel i el senyor Josep Maria Sala a la comarca, i que malgrat tot això són capaços de tirar endavant un referèndum sobre la independència de Catalunya amb 111.000 persones, 111.768 persones amb dret a vot.